Hola, bon dia, benvinguts a Lo Paller. Per mi fer país, el primer és que la gent d'aquí pugui conèixer què és el que tenim, que no cal anar massa lluny per descobrir coses superautèntiques i diferents. Quan vinguin trobaran un enclau en un lloc excepcional, que són les Valls d'Àneu, on podran disfrutar de l'entorn, dels rius, dels llacs, de la muntanya, amb un hotel tradicional, familiar, on cuina la mare i menjaran l'escudella bona que fem aquí. Des que hem arribat, l'atenció que ens han tingut aquí en aquest hotel tan familiar ha sigut espectacular. Ha sigut un sopar que ens ha agradat molt. Hi ha hagut una altra cosa molt important, que ha sigut un esmorzar que, bueno, productes locals, increïble, però increïble,